Soc la Carlota, comunicadora i cantant. La música té la capacitat per transmetre emocions i històries que canvien el món. Per això, estic preparant una cançó que parlarà de les dones i la tecnologia. A cada programa coneixeré a una de les guanyadores dels Premis Dona TIC. Avui anem a conèixer l'Esther Lorente, enginyera informàtica. Va guanyar el Premi Dona TIC 2017 en la categoria Estudiant Universitària. Hola, Esther. Hola. Soc la Carlota. Vinc a fer-te una entrevista. Sí? Vale. Anem? Sí. Us ensenyaré ara, potser, les aules on estudiem. Vale. Les d'informàtica, no? Sí. Doncs, Esther, em pots explicar una mica què és el que has estudiat i què fas ara? Sí. Jo he estudiat el grau informàtica aquí a l'UPC i un màster en Data Science, enfocat a la investigació en la informàtica. I ara estic estudiant un doctorat industrial que està cofinanciat per la Generalitat i l'estic fent amb l'UPC també i amb una empresa alemanya que és PTB Group. I la tesi està enfocada en nous mètodes de simulació de trànsit, de càlcul de camins intermodals i bueno, està en procés i estic al segon de 3 anys i bueno, a veure com va. I per la gent que no entengui el que estàs fent, pots explicar així una mica en paraules més fàcils? Bueno, la tesi ara mateix és una descripció més perquè ho entengui més gent. Podria ser que estic intentant com calcular camins enfocats en com estan les ciutats congestionades, que al centre està sempre hi ha molts vehicles, molta congestió, llavors els viatges triguen molt, llavors és com calcular camins per lliurar el centre de vehicles i llavors amb un servei tipus Uber que des de fora de la ciutat et portés en una estació més o menys propera i en una estació fer transport amb el transport públic i llavors d'aquesta forma minimitzes els vehicles al centre i a part també, com que si la ciutat està congestionada, trigaries més. Llavors també disminueixes el temps de viatge. I és, bueno, és mètodes per millorar la ciutat i la congestió de vehicles. Molt bé. I des de petita ja t'agradava la informàtica? La informàtica com a tal no sabia que m'agradaria tant, però sempre m'ha agradat molt la tecnologia i les ciències. Sempre, bueno, les carreres de lletres no m'interessaven gaire, però sempre m'ha agradat molt les matemàtiques, la física i aquests temes. Però jo la informàtica realment la vaig escollir per la part enfocada a les matemàtiques, perquè m'agrada molt calcular, m'agrada molt les matemàtiques realment, i m'agrada molt l'optimització, coses d'aquestes. Però això realment, quan jo vaig escollir-la, no ho sabia. Però moltes vegades en aquests congressos que t'expliquen les feines i les sortides, t'ho expliquen i em vaig realment sentir motivada per aquesta part de la informàtica, que és crear solucions amb dades i no sé, la veritat. I quan vas començar a estudiar informàtica, el percentatge entre homes i dones de la carrera estava equilibrat o no? Realment no. Jo vaig començar ja fa bastants anys, ja porto, bueno, des del 2011, i realment a la meva classe hi havia 3-4 noies i en el curs podien haver-hi 10. Així que, i eren com més de 50 estudiants i la majoria homes, però bueno, contra més passaven els anys, sí que veies una mica més de dones, però sí que eren bastant minoritàries. I com et senties en un ambient amb tants homes? Bueno, al principi una mica nerviosa també, clar, comences si estàs, bueno, la teva primera carrera joveneta és, bueno, comences amb molts de nervis i no trobar noies al principi pot semblar una mica estrany, però bueno, al final si no trobes noies, pues, et fas amics dels nois, tampoc hi ha cap problema, però
sí que és veritat que potser et pots sentir una mica més paradeta, perquè... I si realment això és per mi, o... Però al final, bueno, és... Et motives també per tu mateixa, de a mi m'agrada el que estic fent. I realment, igualment, bueno, pots veure que hi ha professores, hi havia moltes professores que eren dones, amb la qual tampoc et senties tan malament. I per què creus que hi havia tan poques dones estudiant aquesta carrera? Bueno, potser perquè al principi la informàtica no era molt atraient per les noies. Les noies en principi solen agafar més carreres de lletres o de sanitàries, perquè bueno, potser perquè per nosaltres ens agrada més... Bueno, la veritat no ho sé. Al final ja va per gustos. Potser l'ambient que tenies no donava el suport de tu pots fer qualsevol cosa o... No ho sé, la veritat. I la teva família et va apoyar quan vas decidir estudiar una carrera, bueno, tecnologia informàtica? Sí, els meus pares des de sempre era tu escull el que vulguis i... Bueno, el meu pare era de ciències, amb la qual bueno, sempre m'he sentit atreguda a ajudar-li. Quan fèiem coses a casa era on què puc fer aquí per ajudar. I, clar, sempre m'he sentit molt motivada en fer coses de ciències. I, no, i realment d'extraescolars i aquestes coses que volgués fer, sempre que t'agrada i sempre, bueno, sempre m'apoyaven quan volia escollir coses més de ciències. Creus que és important tenir aquest suport a casa? Jo crec que sí. Jo crec que sentir-te que els teus pares o el teu ambient realment t'apoyen en les teves decisions i no et neguen la possibilitat de poder escollir les carreres de ciències, jo crec que sí, perquè es pot donar el cas que et puguin com intentar de dir, no, la noia ha de fer una carrera de lletres o d'infermeria o de sanitat i aquestes, i potser no. És, bueno, la persona ha d'escollir és què t'agrada a tu. I jo crec, bueno, això és el que penso. Sí, sí. I tu quan vas començar els estudis, tenies algun referent femení? Realment no. Femení com a tal no, però... Perquè en el meu cas jo vaig escollir la informàtica per al tema en si. A mi és que realment m'agradava molt les matemàtiques i l'aplicació amb la informàtica i jo és que em vaig anar ja de cap a la piscina. però després sí que quan ja vaig entrar i vaig començar a conèixer totes les professores ja et sents més motivada de dir això és possible i perquè al principi comences i potser m'he equivocat. Però no, després comences a conèixer molta gent ja que té una bona carrera dins d'aquest àmbit i no, la veritat que bé. Creus que és important que les noies que ara comencen tinguin referents femenins per així animar-se a estudiar una carrera que és considerada més d'homes que de dones? Sí, jo crec que sí, perquè hi ha persones que necessitarien tenir un exemple de referent. Unes altres, com jo, que bueno, si ja saben que els agrada, no fa falta cap referent, però sí que és veritat que hi ha una gran part de persones que realment necessites donar publicitat a que hi ha possibilitat de fer una carrera en tecnologia en dones, que potser que tenen el pensament aquest de no, això és una carrera d'homes i amb aquest pensament ja previ, doncs llavors no ho intenten. I potser per aquestes persones potser és necessari. I tu quan estaves estudiant, creus que vas tenir les mateixes oportunitats que els nois de la teva classe o només pel fet de ser dona potser ho vas tenir més difícil? Jo crec que en principi no. Al final els professors són objectius, però sí que és veritat que sóc una persona que sempre m'ha agradat estudiar i
amb el 5 no em servia. Llavors, pues, clar, també és difícil perquè he intentat treure-les per aprofitar realment l'educació que he pogut tenir. Però realment no diria que és més difícil, almenys aquí a l'UPC, els professors, tant homes com dones, tractaven de forma igual a un noi o una noia. I després d'anar al món laboral, ho has tingut igual de, bueno, les mateixes oportunitats o no? Clar, en el món laboral estic començant realment com a tal en el món laboral, però estic ara mateix en una empresa que ja s'imposa en com millorar aquesta diferència entre homes i dones en una empresa tecnològica. Llavors, clar, actualment hi ha més homes que dones a l'empresa, però s'imposen per intentar augmentar i disminuir aquesta diferència de dones. Però la meva primera empresa, així que vaig començar aquí com a becària a l'INLAB, que és una empresa que està feta per professors, que llavors fas pràctiques de projectes externs amb professors, aquí acceptaven com a becaris qualsevol noi o noia. Miraven el teu currículum i no feien diferències. Quin consell donaries a noies que ara comencen a estudiar tecnologia? Primer que no tinguin por a entrar en un àmbit que per ara és més masculí, però que la veritat que dona... A mi m'ha agradat molt, encara que hi hagi aquestes diferències, però que la veritat que és molt interessant, perquè en el meu cas jo estic enfocada en el tema de donar solucions, innovació i trobar solucions a problemes, i això, veure que el que tu estàs construint dona resultats, la veritat que a mi m'agrada. Però sí, que no es quedin que no poden tenir sortides aquí. I que tampoc, en el cas de la informàtica, que no és el típic que sempre surt a les pel·lícules del programador aquí en un búnquer, a les fosques, que això no és la informàtica ni la tecnologia. I què creus que s'hauria de canviar perquè s'acabés amb aquesta desigualtat entre homes i dones en aquest sector? Jo una de les primeres coses que veig és no hauries de fomentar, començar a donar places només per dones. Això no ho acabo jo de veure, perquè una persona competent pot ser home o dona, però sí que fer més publicitat de que les dones també poden accedir a aquests llocs de treball. Però sí que no acabo de veure només per dones. Al final, tu quan estudies, quan un estudiant acaba la carrera, si és capaç un home i una dona. Però sí que és veritat que podrien donar més publicitat per dir les dones també són capaces de fer la mateixa feina, igual que un home. I jo ho veig més enfocat així. I has guanyat el Premi de Natic. Què creus que representa per la societat aquests premis? Sí, vaig guanyar el d'estudiantic quan vaig acabar el màster. I realment per mi el que va significar és que les dones també poden estar en aquest àmbit més tecnològic i més d'homes, però que hi ha dones que poden fer la mateixa feina igual de bé. I llavors és un reconeixement de que també pot ser una carrera per dones. I és també ensenyar als referents. Clar, en el meu cas va ser el de la categoria d'estudiant, però també vas poder veure les de categories més d'investigadores, d'emprenedores, i veus que realment hi ha dones que ja han aconseguit fer la seva empresa o han aconseguit fer projectes molt innovadors, i per això els donen aquest premi, perquè és per donar reconeixement que no són només homes els que aconsegueixen aquestes coses, que tu com a dona també pots aconseguir moltes coses a la teva carrera laboral sent dona. Creus que haurien d'existir més premis com aquests que donin reconeixement
a les dones en aquest sector? Sí, o que almenys donguessin reconeixement, com que presentessin que hi ha referents femenins, com bueno, donar publicitat de dir que és que hi ha més exemples de dones, que és aquesta feina també pot ser de dones. En aquesta part sí que crec que ja s'ha de treballar encara més. I què va suposar per tu guanyar el Premi de Natic? Com et vas sentir? Bueno, feliç, em va fer molta il·lusió. Però sí, realment és... Clar, com a estudiant és... Encara estava molt una mica verda, però és l'esforç que tu has donat durant tota la carrera i tot, pues, bueno, que està donant els seus fruits i que, bueno, pues que pots comparar-te també a un home. Molt bé, doncs mira, ara per acabar, jo estic fent una cançó que parla sobre la tecnologia i les dones i bueno, m'agradaria que pensessis en alguna idea que vulguis que incorpori a la cançó. Doncs, bueno, seria una forma com que la ciència i la tecnologia com que és crear i donar solucions a qualsevol tipus de problemes. Que és, sí, és més el que jo estic treballant i... Sí, una mica així, però la frase exacta no ho sé. Vale, ja ho pensarem. Doncs moltes gràcies. Igualment, gràcies a tu.